Al mig del dibuix hi ha un pot que és així rodó i posa galletes. Al voltant hi ha quatre galetes de gengibre. Que la de dalt de la dreta és una noia i la de baix de l'esquerra també és una noia. Els altres dos són dos nois que estan tots rient i un porta un llaç i un altre una corbata. Entre el mig dels dos de baix hi ha una petitona que està trista i és una noia i porta faldilla.